A les 12 del migdia sortirà el pròxim diumenge el tabaler a pregonar per la ciutat que enguany el consistori ha decidit fer patum. Una hora abans, els responsables polítics hauran votat un a un la celebració o no de les festes de Corpus. Tot fa pensar que sí, perquè es donen les condicions normals per poder tirar endavant amb les festes, un fet molt diferent del viscut els dos anys de la pandèmia. El ple previst per diumenge també vota les parelles d'administradors, les persones que rebran els títols de patumaire i d'honor o el cartell anunciador de la festa que s'ha triat per votació popular. Aquest dia signaran el llibre d'honor els caps de colla de les diferents comparses de la festa. Enguany podrem veure algunes novetats i canvis. Després d'escoltar les notes del Ball de l'Àliga, Xavier Prat, acompanyat per centenars de nens i nenes, farà sonar el seu tabal a les 12 del migdia i pujarà al Barri Vell per baixar fins a la part més baixa del mateix, pregonant a la seva manera la decisió del consistori. El ple es podrà seguir per Televisió del Berguedà 10 minuts abans de les 11 del matí, en una emissió en directe que inicia les emissions de les festes de Corpus de 2023, on Televisió del Berguedà farà un desplegament important gràcies a l'equip habitual i les col·laboracions. La cita, doncs, diumenge a les 10:50 en directe.